La presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, si et dona 100 dies de gràcia, el president Quim Torra. Què tal, presidenta, com està? Bé, hola. Que no l'havia pogut veure-la així en persona. Pensar que ostenta aquesta nova responsabilitat. Que soc la mateixa persona que venia aquí abans, com a, com a tertuliana, eh? Però Quim Torra, per exemple, ara es presenta a la Generalitat. Tot aquest passat d'articulista o de... Sí. D'escrits que li retreuen, potser no estan pensats, o no sé si un quan assumeix, encara no es diu, no, ve de l'activisme. No? Sí, ara la Montserrat Torra em sembla que esmentava l'article del Juliana, no? Clar, és molt diferent. A veure, els polítics que són polítics professionals gairebé des de les joventuts dels partits polítics i que de les joventuts ja salten al Parlament i ja són diputats i després tenen un càrrec i un altre i un altre, doncs ja són persones públiques, llavors tenen aquest llenguatge controlat del políticament correcte dels polítics, no? Que saben que qualsevol cosa pot ser una notícia o pot ser un titular. Mm. Clar, tenim una cosa bastant singular, que és que bueno, en el cas del president Puigdemont també, però havia estat alcalde de Girona. Sí. És un dels primers presidents que té una trajectòria, o sigui, arriba a la presidència amb 55 anys i tota una trajectòria prèvia que no té res a veure amb la política institucional i que segurament, doncs, bueno, també una trajectòria intel·lectual, que també hi ha més llicències, diguéssim, en l'escriptura, no? Quan estàs escrivint des d'una perspectiva d'intel·lectual, que té una editorial i que fa reflexió, que llegeix i que escriu i que ha publicat llibres. Per tant, és una mica una situació una mica diferent, no? Però segurament respon a això, el paper que poden haver jugat Òmnium Cultural, l'ANC, en aquest moment polític, i com també hem vist el cas de Carme Forcadell, que ara és a la presó, però que va passar a assumir responsabilitats del president com a presidència del Parlament, no? A fer el salt d'aquestes entitats, d'aquests moviments, a la política institucional. No? Bé, el que ha provocat el moviment independentista és una societat molt més polititzada, molt més activa, molt més dinàmica, amb molta més gent implicada fora de la política de partits i de la política estrictament professional. No? I bueno, això hi ha hagut un cert dinamisme d'aquesta societat i bueno, això s'ha acabat reflectint al Parlament amb molts dels diputats i diputades d'aquestes darreres legislatures. No? Reflectia també en un dels primers actes del president Quim Torra, que és el vam veure ahir a Barcelona, compartint un acte de protesta per la situació dels presos. Fa 7 mesos ja que Jordi Cuixart i Jordi Sánchez són a la presó i vam veure que coincidien vostès. No sé com el va veure. Ahir mateix. Sí, bueno, va ser breu, vull dir. Vam coincidir... A veure, hi ha les imatges, jo no les he vist. Sí. Sí. Aquí tenim una pantalla, vaja, hem vist a vostè compartint el moment amb Quim Torra. Vaig estar parlant un moment amb ell justament del Daniel Cardona, que és una de les polèmiques, és un altre dels retrets que se li ha fet, i trobo que hi ha coses, així com comparteixo el que han dit algunes persones de la taula, no? Aquestes expressions, quan generalitzes en un poble, no són adequades, però que tendim a fer-ho també, moltes vegades, quan parlem dels alemanys són això, o els francesos són no sé què, generalitzant a tot un poble alguna característica que pot ser d'una política concreta o d'un estat o d'un govern, no? Però hi ha coses que tampoc les hem de deixar passar. I en el cas de Daniel Cardona, un independentista històric, clar, que se'l titlli o que se l'acusi de feixista, quan va estar col·laborant, va passar a l'exili i va estar col·laborant de manera molt activa amb la resistència francesa, doncs també sap greu. Sap greu una mica la ignorància d'alguns dels que de seguida, a partir d'un titular o d'una frase, d'una manipulació, perquè en aquest cas és una manipulació d'una escissió que havia tingut nosaltres sols, en la qual ell no hi era, doncs ja puguin fer determinades afirmacions. Això sap una mica greu i crec que això sí que s'ha de matitzar. En tot cas, com veuen vostès la presència de Quim Torra, tenint en compte que l'ANC volia que fos, fins a l'última instància,
Carles Puigdemont, que es batallés perquè, sí, perquè se l'investís. Sí. Nosaltres pensàvem que era la millor manera de visualitzar el conflicte democràtic, el conflicte polític, que a més és el que ens donaria, que ens hagués donat més impacte internacional. És evident que si el Parlament hagués investit a Carles Puigdemont per un mecanisme d'investidura telemàtica o per vot de, bueno, per representació, haguéssim tingut la premsa internacional el dia de la investidura i el dia de la votació d'investidura, del debat d'investidura del Quim Torra, doncs no n'hi havia, no? Bé, i per molts altres motius, entre altres les promeses de restitució de govern legítim, etc. No ha estat així, però també han dit que aquesta presidència és provisional i que no és perquè ara no volen desobeir aquestes mesures del Constitucional, però que no han descartat, no?, la investidura del president Puigdemont. Jo el que sí que comentaria o el que voldria comentar és que a mi no m'importen massa aquests simbolismes, no?, de si el despatx... La presa de possessió i... Sí, trobo que tot això, si entrem en una política absolutament només basada en simbolismes i de visualització que no tingui, que no vagi acompanyada de fets, no avançarem gaire. Crec que si es vol investir el president Puigdemont en el futur pròxim, el que s'ha de fer és reformar el reglament del Parlament. Uh-huh. I això es pot fer. No es podia fer fins ara perquè la comissió del Parlament del reglament no comença a funcionar fins que no hi ha hagut debat d'investidura i no hi ha hagut investidura. Però hi ha també la llei de presidència, que està suspesa pel Constitucional. Sí, però la llei de... Bueno, està suspesa pel Constitucional, suspesa, pel mecanisme automàtic, sí, exacte, pel recurs. Sí. Però clar, és que el problema, que té certa lògica, és que no pots fer regular la llei de presidència com és el mecanisme de la investidura, perquè això és una cosa que correspon al reglament del Parlament. Vostès, parlant de xarxes, han posat en marxa avui una campanya on es veu, en aquests dibuixos, en aquest grafisme, sí, els dos presidents, a Quim Torra i a Carles Puigdemont, em sembla que ho tenim, sí, i on, en fi, se'ls emplaça a fer el camí cap a la República. Aquí, endavant, presidents, república és llibertat. Com es pot fer república dins del marc autonòmic? Dèiem abans, aquesta setmana hem tingut el líder del Partit Popular a Catalunya, Xavier García Albiol, i a banda d'això, avui mateix, i Pedro Sánchez l'altre dia, avui Albert Rivera, s'estava amatent a les passes que es puguin donar des del govern de Catalunya, no?, del govern de la Generalitat. Com es fa república en el marc autonòmic? Bé, és evident que aquest govern autonòmic s'aixecarà formalment al 155, però estarà absolutament tutelat i bueno, controladíssim, no només amb el tema financer, sinó amb qualsevol passa que es vulgui fer, que a ells els hi sembli que això ajuda a l'independentisme o que ajuda a poder dur a terme, doncs, el mandat o els programes electorals, els projectes polítics dels partits independentistes, que són la constitució, doncs, d'una república catalana, d'un estat català independent en forma de república, doncs miraran d'impedir-ho de totes les formes possibles, no? Per tant, la situació és especialment complexa. El que s'ha dit és que es mirarà, doncs, de fer determinades coses des d'aquesta institució a l'exili, aquest Consell de la República a l'exili. Vostès aquí poden participar-hi? O... Sí, però nosaltres volem esperar a saber de què es tracta. Okay. Volem esperar que se'ns plantegi bé el projecte, la composició, les funcions, quina és la idea que hi ha, abans de decidir. Uh-huh. Perquè, com deia, no es tracta de fer només política simbòlica. Ja. Perquè quin paper creu que jugarà la seva entitat, l'ANC, aquesta legislatura? No sabem si serà molt breu, si serà de transició, si serà molt llarga, però en tot cas, quin creu que és el paper que pertoca a ANC? No sé, Òmnium, també el dia que tinguem aquí nosaltres els representants d'Òmnium, sí, els hi plantejarem. A veure, l'Assemblea Nacional Catalana es va crear amb un únic objectiu, que és aconseguir la independència de la nació catalana. Per tant, fins que no s'hagi aconseguit aquest objectiu, l'Assemblea seguirà treballant per aconseguir-lo. I, a més, és una entitat que s'ha de dissoldre quan s'hagi aconseguit la independència. Per tant, seguirem fent allò que hem fet tradicionalment, que és mobilització, mobilització al carrer, manifestacions, etc., campanyes argumentatives favorables a la República. Seguirem fent... Begui aigua, si vols. Sí, begui aigua, que... perquè s'està ennuegant i encara patirem. Si... Això fa patir, al final. Sí.
Seguint, parlo massa, no. Faig masses actes. Això de l'Assemblea és molt intens, eh? Sí. És que és una entitat molt gran, amb moltes territorials, moltíssima activitat que no es veu, però que després és la, bueno, és la que ha acabat fent aquesta societat tan dinàmica. No? Bueno, vostè, a més, segueix donant classes, no? Sí, sí, tot i que ara fa dues setmanes les vaig acabar. Però hi va haver unes setmanes que tenia classes i tenia assemblea i van ser una mica més complicades. Doncs... Dèiem això, sí, que es planteja l'ANC. Després... S'haurà de dissoldre l'ANC, potser vostè se'm dissoldrà avui al plató. Som instrument de pressió política. S'ha marcat l'agenda política en molts moments i això ho seguirem fent, seguirem defensant el posicionament polític que creiem que ens fa avançar més cap a aquest objectiu d'aconseguir la independència al nostre país. No? Però, per altra banda, també hem d'aprendre de les lliçons de l'octubre. No? A l'octubre vam mostrar una sèrie de febleses que van fer que aquesta majoria independentista, que va aconseguir una gran victòria, com va ser fer un referèndum que es va intentar impedir per tots els mecanismes possibles, doncs es fes amb una participació rellevant, amb un resultat del sí superior al del Brexit, per exemple, amb un 38% sobre 100 els vots del sí a la independència l'1 d'octubre, a Gran Bretanya, amb un 37% sobre el cens, marxaran de la Unió Europea. Però després es va veure doncs, que no es va acabar declarant la república, declarant la independència, però sense intentar-la defensar ni posar-la en pràctica. Per tant, es van mostrar una sèrie de febleses i algunes, des de la societat civil, podem mirar de contribuir a que la societat estigui més forta, més empoderada, perquè en el moment que torni a haver-hi una oportunitat, i mentre hi hagi majoria independentista, penso que l'oportunitat doncs, es pot crear o hi pot aparèixer i l'hem de saber aprofitar, doncs mirar d'ajudar a empoderar aquesta societat, no? A afablir potser els pilars del poder espanyol a Catalunya, que es van mostrar més poderosos el mes d'octubre, determinats pilars de poder econòmic, per exemple, i empoderar, doncs, fer... Bueno, analitzar bé també el que va passar a l'octubre. Ja. Et dèiem que en aquest propòsit restitutiu hi ha prevista aquesta anada a les presons, veure els exconsellers, plantejar-los si volen tornar a ser en aquest govern, que no sabem ben bé exactament quin recorregut legal pot acabar tenint, pot ser que se'ls acabi suspenent, i també que al final doncs, aquests comissionats que hi haurà al darrere acabin assumint aquestes funcions. Però, en tot cas, el camí és aquest, el de la restitució també dels exconsellers. El camí és el de ser més realistes, com sembla que Esquerra mateix, Esquerra Republicana, aboga, dir els nostres no els restituirem. A veure, no sé si això és ser més realista, perquè també és parlar de govern efectiu i ens hem de posar a governar de manera efectiva amb un govern que estarà absolutament controlat i que el que podrà fer serà gestionar, governar. Jo crec que són paraules majors en el context actual. No? Llavors, bueno, el realisme també és assumir que potser això de l'efectivitat del que puguis fer, no? Reconstituir el Diplocat des del govern no t'ho deixaran fer, obrir les delegacions exteriors i que facin segons quines coses, ja veurem què passa. El Consell de la República que esmentàvem tampoc. El Consell de la República no el deixaran fer? Bueno, allà es farà, però clar, ja veurem de quina manera, no? Però el que... Bueno, sí, sobre això del realisme, no? Sí, això del realisme. Aquesta fase que s'obre ara. Sí, i llavors deies allò del simbolisme, sí, que llavors no és realista i és el simbolisme només de restituir consellers o conselleres. Sí, però ho duien en els programes electorals. Tots els partits independentistes duien la restitució del govern en els problemes electorals. Per tant, ells han de complir la seva promesa i si poden nomenar-los, doncs que els nomenin, no? A veure, ho duien en els programes i ja sabien en quina situació estaven. Dèiem que... Ja estaven a la presó. Sí. Bueno, alguns van sortir durant la campanya electoral, però la situació ja era bastant similar a l'actual. Bueno, i al final se suposa que hi haurà un judici pels que són ara en presó. La situació a Bèlgica hi va canviar, no sabem ben bé què passarà amb Carles Puigdemont, tot i que avui la Fiscalia... El conseller d'Exteriors, per exemple, o consellera d'Exteriors, podria ser algun dels consellers que estan a l'exili. Això ajuntaries... No seria tan simbòlic, no? Potser podria fer bastanta feina des de Brussel·les. Depèn de la... Sí, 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 depèn de la capacitat de moviments que pugues tenir, també, no? Perquè... Home, a Brussel·les han quedat lliures i es poden moure lliurement per Europa.
No ho sé, no sé si està clar del tot. A més, hi ha aquesta amenaça de les euroordres. Avui la Fiscalia demana al jutge Llarena torna-hi per tercera vegada i el propi jutge ha enviat una nota a Alemanya dient, escolta, llegiu-ho bé. De totes maneres, més enllà d'això, clar, jo crec que no hem de perdre la perspectiva d'adonar-nos de l'anormalitat de la situació. És a dir, posar el focus en aquests moviments, diguem-ne, simbòlics, sense adonar-nos de la gravetat, de l'anormalitat de la situació, que és que per haver organitzat un referèndum d'autodeterminació, que és un dret universal, article número 1 del Pacte de Drets Civils i Polítics de Nacions Unides, doncs estiguin en presó preventiva, estiguin acusats per la interlocutòria de processament de delictes inventats que no s'han produït, acusant-los d'una violència que la que hi va haver va ser a l'inrevés, va ser exercida per la policia. Clar, tot això sembla que ho acabem normalitzant quan de normal no té res. O sigui, la quantitat de violacions de drets fonamentals que s'estan produint en aquest escenari per part dels poders i les institucions espanyoles i la justícia espanyola en aquest cas, és d'una gravetat enorme, però enorme. Avui hi havia el relator de Nacions Unides que va fer l'informe sobre el dret d'autodeterminació l'any 2014 per al plenari, per a l'Assemblea General de Nacions Unides, l'Alfred de Zayas, que estava fent una conferència a l'IEC, i deia que la vulneració més gran de drets de l'1 d'octubre no és la violència policial, que ho va ser, sinó el fet de reprimir d'aquesta manera la llibertat d'expressió, de reprimir d'aquesta manera un mecanisme democràtic com és un referèndum que a Suïssa en fem constantment. I a més, en el cas del dret d'autodeterminació, que és un dret que és ius cogens, és a dir, que preval sobre altres drets. Llavors, jo crec que tot això que estan fent, aquesta degradació de la justícia, aquesta degradació, aquesta utilització perversa del dret, doncs acabarà, a poc a poc, s'acabarà visualitzant. Llavors, penso, soc bastant optimista amb com acabarà el tema de les extradicions. S'ha de ser prudent, però crec que podem ser relativament optimistes. I també amb tot el que anirà passant en els diferents escenaris jurídics internacionals quan sortim d'aquesta autarquia judicial que sembla que és l'estat espanyol, no? Que s'ha pensat que aquí pot actuar d'una manera que després la traslladaràs fora i no tindrà equivalent. No tindrà equivalent i probablement acabarà amb condemnes o derrotes judicials en els diferents tribunals que hi ha internacionals. Vostès també pateixen l'acció de la justícia. Jordi Sánchez és a la presó. És a la presó, com a president de l'Assemblea, sí, sí. I a més també els persegueixen a multes, diríem. Sí. Els fan assumir multes per... Sí, això és aquesta repressió més de baixa intensitat, no? És allò d'estar més vigilant el compliment o la interpretació de la legalitat o de la fiscalitat en determinades entitats, més que no pas en d'altres, no? Si ho dius per l'embargament, per una multa que havíem recorregut, de la campanya Ara és l'hora, de la base de dades... Sí, la base de dades perquè estava en un servidor als Estats Units, hi va haver un canvi de llei i s'havia de traslladar a un servidor europeu. Bé, una cosa molt tècnica i que segurament no li estan vigilant a tothom, però en el nostre cas i en el cas d'Òmnium ens van posar aquesta multa. 100.000 euros. Hem d'anar acabant. Em va quedar la idea l'altre dia al debat d'investidura del president Quim Torra, que demanava a la CUP, vigileu-me, si faig autonomisme m'aviseu. Vostès també tindran aquest paper des de fora, encara que no siguin al Parlament? Sí, jo penso que l'Assemblea l'ha tingut sempre, des de la seva creació, ha tingut bastant aquest paper. I en el cas del president Torra, doncs, de fet, jo havia estat una mica en contacte amb ell, abans que penséssim que podia ser el president de la Generalitat, perquè era dintre de la llista Junts per Catalunya el que compartia més les tesis de l'Assemblea en el sentit de la investidura del Puigdemont. I, per tant, vam intercanviar opinions quan jo vaig anar a veure el president Puigdemont, abans que ell anés a la darrera reunió de Junts per Catalunya a Berlín. I, clar, era una mica... Els últims missatges eren en una línia, i llavors dius, bueno... Què ha passat? Del Puigdemont o eleccions, ets tu el president de la Generalitat, no? Llavors, bueno, el vaig escriure per donar-li la nova hora bona, però fent una mica d'ironia,
I també em va contestar una mica en la línia de la CUP, no? No, sigueu lliures i feu el... Bueno, això, tingueu el vostre esperit crític i l'Assemblea ha de tenir aquest paper. M'ha semblat veure... Perdoni, amb això acabem. No sé si vostè llançava aquesta idea que el conseller d'Exteriors sigui algú del que ja és l'exterior, si era una idea seva o si podia tenir fonament. És una idea meva, com que encara no els han nomenat. Molt bé, ja veurem si acaba tenint fonament. Moltes gràcies, Lenda Pelosía, gràcies per haver-nos acompanyat aquesta nit per explicar-nos en quina situació es mou l'ANC amb aquesta presa de possessió ja formalitzada.